Què penses de l'amor? Home, l'amor és una cosa fantàstica. És aquesta energia que et deia tot el rato que ho fa moure tot. Llavors tens l'amor entre dues persones. És el súmum del que pot arribar a passar. O sigui, què és el que fa que aquest món no sigui definitivament una merda? Si traiem això, és invivible, totalment invivible. No? Ens podem, vaja, a l'endemà ens suïcidem tots i s'ha acabat. David, l'únic que m'ha passat a la vida és l'amor. És l'únic que m'ha passat, l'únic que quan em mori així valia la pena. No val la pena. Jo l'home no l'hagués creat per pietat, però ja que l'has creat, què és el que ha passat? L'amor és un terme abstracte, és un terme líric, poètic, cínic i inclusiu. Però es pot tenir amor a una persona, amor a una casa, a un lloc. Els inglesos ho tenen molt fàcil, per dir I love this whisky, I love you. El love serveix tant per dir que un postre és boníssim o que un whisky és boníssim o que una senyora l'estimes moltíssim. Esclar, jo no és aquesta generalització que puc dir, però ser un home obert al sentiment, a la sensibilitat de l'amor és importantíssim. No crec que hi hagi grans científics ni grans creadors que no estiguin enamorats d'alguna cosa. Sempre hi ha que estar en aquest estat d'enamorament constant. És necessari. Bé, perquè un home sense amor, no per una cosa o per l'altra, hi ha de ser-hi. Hi has de tenir una estimació, has de tenir una persona, encara que nosaltres siguem casats, jo considero que una persona que em troba la seva costella, que diguem, per mi és una cosa que és fora sèrie. Sí, és clar, perquè nosaltres sempre aspirem a més, però és que no aspirem rumiant. Nosaltres volem anar a buscar el sexe, volem anar a buscar la persona i dir, uite, has vist que jo amb aquesta noia, jo vaig aquí, que vaig allà, però de vegades val més una persona que no sigui tan guapa, però al fons té un fons fenomenal. I aquella és la que t'hauries de casar, cosa que avui dia això no existeix. Sí. Van amb una noia, ja van a dormir, ja van a tot, bueno, ja està, com si fossin casats. I llavors renyeixen i res, vaja. És res, per mi és molt mal assumpte, la veritat. Fan una gran festa quan se casen, oi sí? O s'ajunten, no sé què. I cap de poc ja sense dinera, ja s'han separat. Era una altra honra, però no haguessis casat. La persona que, llavors, si t'agradava aquell noi o aquella noia, el que sigui, però clar, llavors, era per sempre, diríem, era una altra cosa, però ara és massa. Llavors era massa i ara poder també. Són dues coses massa llargues. Allà a Foixà hi havia una dona que va tenir una criatura de fadrina i llavors, esclar, poc en trobava d'home per casar-se en cap d'ell. Llavors, a l'últim es va casar amb un que era cego, pobre home. Però abans aquestes coses, com ara, que ja a 14 anys ja queden embarassades o 15, poc que passava aquesta cosa i no. Bueno, penso que crec més en lo que ve després de l'amor, que no sé com es diu. L'amor està molt bé, però si solo, bueno, pues està bé, però venia, ¿no? El amor plus, no sé, que és algo diferent, no? L'amor és el que val la pena mantenir-se en el planeta, per l'amor. Tot és un acte amorós, les coses que tenen interès. L'amor és felicitat, tranquil·litat, goig i alegria quan venen nanos. L'amor? De l'amor. L'amor. Hòstia, no sé, que és fantàstic quan em passa, no? És massa fort, trobo jo. Penso que és un sentiment que està molt bé, però que... Allò tan terrorífic dels matrimonis, no sé si t'hi fixes, que jo m'hi fixo a vegades, I dic, no sé, així és com acabem, I, hòstia, no m'agradaria gens. Que vas a un restaurant i veus un matrimoni que estan dinant, no? I el que fa gràcia és que veus que un mira cap aquí i l'altre mira cap allà. I es giren un moment i es troben, però de seguida un mira cap aquí i l'altre mira cap allà. Això és terrorífic, no? Entens?
I això sol passar. D'on vens? Amb això. Hòstia, què ha passat? Anava pedalant, pedalant, pedalant... Per la força que hi foties, tio. Per la força que... Però vosaltres també foteu la força. Deixa'm veure. Això és que s'ha trencat aquí, no? S'ha sortit, s'ha sortit. Ah, no, això és la rosca. S'ha d'enroscar, clar. S'ha d'enroscar i ja està. T'ha sortit perquè estava desenroscat. Ah, hosti, estàveu gravant, perdoneu. No, És igual, tot espontani. Forma part de... Ja forma part de la història, això. Sí, molt bé, tio. Auxa. Bueno, hem arreglat el pedal que... Sí, sortim volant. Això és anar rodant.